voce, el Jaume Fàbrega, el vicepresident del Consell de Cambres de Catalunya i president de la Cambra de Comerç de Girona. Li donem la benvinguda. Volia preguntar com valoreu des del Consell de Cambres la situació del català a l'empresa? A veure, l'empresa... Ai, espera, un micro? Espera. Tenim un micròfon? Vols sentir-ho bé? Sí, no? Sí. Que no ens hem despistat. No, és que havia d'estar aquí, però no hi és. M'he despistat. Funciona? Sí. Gràcies. Mira. Dic, a veure, podria millorar i molt, no? O sigui, manifestament millorable la situació. L'empresa és un element transformador de la societat molt important i molts valors que avui en dia compartim com a societat són valors que tenen un origen empresarial. El rendiment de comptes, l'eficiència, l'eficàcia, la cultura de la qualitat, etc. Per què no incorporar en aquests valors que es transmeten a la societat el fet de preservar la nostra llengua, que en definitiva és la que ens serveix a nosaltres per comunicar-nos i per dir que t'estimo. Per això jo penso que és molt important implementar polítiques que serveixin perquè efectivament a tots els nivells de l'empresa hi hagi aquesta sensibilitat, almenys, cap al català. Els valors contemporanis d'avui en dia, el valor d'allò genuí, d'allò autèntic, allò original, són valors que lliguen molt amb precisament la preservació de les llengües minoritàries, diguem. I en aquest sentit jo penso que si féssim un esforç entre tots i apel·lant a aquesta complicitat de la que s'ha parlat abans, doncs ens en podem sortir. Molt bé. Ja has dit algunes pinzellades, però què es podria fer des de les empreses per millorar l'ús del català? Ho has dit una mica, però això d'incorporar... Ui, ara em toca a mi la mosca. Sí, es poden fer moltes coses. A Vincle hi ha alguns instruments precisament per canviar la cultura de les empreses. Jo em pensava que em preguntaries pel futur. Varen pactar dues preguntes i em va dir la segona és el futur. Jo em havia preparat el futur. És que és el futur. Home, clar, és el futur. Bé, sí, no. El futur és fa 2 setmanes. Mira, fa 2 setmanes passejava per Girona i vaig veure 2 noies d'uns 35-40 anys que estaven xerrant entre elles amb unes vestidures ben vistoses, perquè devien ser gambianes, i es van anar acostant i vaig sentir que entre elles parlaven en català. I en 2 nens petits els hi parlaven en català. El futur és aprofitar això, que no deixa de ser un miracle i que no és més que la decisió que pren aquella gent que veien aquí sense res, perquè aquestes no eren catalanoparlants, segur, d'origen, però ho són, això passa a Girona, que tampoc és la selva, vull dir, és que està aquí al costat, Girona. Per tant, estic segur que a Barcelona també passa. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I ara, la Cinta Pasqual, presidenta de Foment del Treball Nacional, també et farem... Presidenta, no vicepresidenta. Oh, us ho tinc malament, mira. He fet un salt de repente. Has fet un downgrade, com es diria en català, un downgrade, no sé. Bé, molt bona tarda. Molt bona tarda. I felicitats a la Fundació Vincle per la feina feta amb el català. Molt bé. Cinta, quin actiu representa la llengua catalana a l'empresa per a Foment del Treball? Bé, jo crec que Foment del Treball ja sabeu que és moltíssimes empreses de tot el territori i, per tant, els valors que representa dependrà de l'empresa. Jo crec que aquí hem vist 3 empreses que, evidentment, xapó. Jo em trec el barret per tots vosaltres perquè crec que esteu fent una feina molt bona. A més, m'ha agradat molt que utilitzéssim l'activisme perquè crec que és així. És a dir, a mi em molesta molt que ens haurem de convertir en activistes de la llengua. I això em molesta perquè jo estic convençudíssima. Jo soc de l'Ebre, no sé si em noteu l'accent, però m'agradaria que no es perdés mai. A vegades me senten a la ràdio i em diuen «Cinta, no has perdut». Fantàstic. I el dia que em digueu que el perdo, estiré perduda. Però realment és una identitat, és un valor d'identitat nostra. I no l'hem de perdre mai. És a dir, hem de convertir aquest valor en una necessitat. M'ha agradat molt la incorporació de la llengua és negoci, però també m'agradaria fer una reflexió sobre això. És a dir,
la gent que ens dediquem, en el meu cas, a l'atenció de les persones grans i necessitem mà d'obra que ve de l'extranger i que moltes vegades l'anem fins i tot a buscar en un avió i la portem aquí, jo no me n'he sortit. Arriben aquí i vos asseguro que no me n'he sortit. Crec que és important que féssim una reflexió perquè s'han de posar damunt la taula moltes més coses perquè puguem treballar amb la nostra llengua. Em permets que posi un exemple? Mireu, a un restaurant d'aquí a Barcelona fa escasses 4 o 5 hores. Hem anat a dinar i de sobte la persona que m'estava atenent em parlava en castellà. I jo li dic, ¿seràs tan amable de parlar-me en català? I m'ha contestat, no. M'he quedat blanca. ¿Cómo que no? Diu, no, porque si usted quiere que la atienda bien, tiene que hablar en castellano. Mireu, jo crec que això, i no em digueu que és una excepcionalitat perquè no és cert, perquè jo moltes vegades des de casa meua fins a baix a la conselleria me n'he anat travessant la Rambla i he dit, vaig a veure quanta gent sento parlar català. I vos ho dic sincerament, quanta? I la realitat és que poca. Els meus fills els porto en un col·legi de parla anglesa i catalana, els dos. I a vegades veig que amb les amigues o amics parlen en castellà. I a mi em molesta molt, perquè a més són molt ebrencs. I els dic, ei, què està passant? I em contesten, no mama, és que al pati tots parlem castellà. Com ho fem per canviar això? Jo necessito fórmules. Activista, sí. Activista des de Foment i des d'allí on estic, vos ho asseguro que sí. De fet, tinc aquesta fama, la de l'Ebre, que parla català i que a més vol que tots fomentéssim la llengua catalana perquè jo crec que és identitat i crec que és cultura i crec que són valors i això és realment fundamental. És que la meva següent pregunta era precisament la que tu ens estàs fent. Era com ho fem, Cinta? Com podem fer per millorar la situació del català a l'empresa? Dependrà de la tipologia d'empresa, però fixeu-vos d'on proveniu totes, i jo em podria sumar, perquè sóc un territori tremendament catalanoparlant, però també tinc residències a Barcelona i també a Madrid. A l'Ebre també tinc problemes, no vos penseu que no en tinc, i segurament vosaltres també, perquè jo compro als vostres supermercats i també vos dic que també teniu problemes. Per tant, hem de fer coses conjuntes, molta formació, molta. Portem la gent aquí i la portem ja formada d'origen? Fem-ho, formem-la d'origen, perquè si no la formem d'origen i arriba aquí, és possible que mos se pergui pel camí. De fet, a l'avió n'hi es perd, perquè jo ja ho he fet. He flotat un avió amb 250 persones i quan arriben aquí tenen clar que no és tan necessari el català per viure aquí. Per tant, és igual. Cada un pot pensar el que vulgui, però jo penso que la formació és molt important, que aquest activisme que es trobarà a casa nostra també és important, però que cada vegada, malauradament, cada vegada som menys. Per tant, jo segueixo dient que ens hem de fer molt més activistes, que hem de treballar molt més i hem d'aconseguir que la gent ens escolti una mica més. M'agrada parlar amb gent que abans no parlava català i ara veus que han fet un salt a canviar d'idioma, crec que ara està passant, però també passa al revés. El que no la vol parlar no la parlarà i l'únic que ens hem de proposar és si aquesta gent, per exemple, tothom que treballa a l'administració ha de parlar català. Ho sento, però ha de parlar, perquè aquesta administració la paguem entre tots, amb els nostres impostos. Per tant, aquí tens una, almenys jo aquesta la posaria damunt de la taula. A vegades, quan fem aquest activisme, no hem de ser maleducats per això, no. Però tu proposa't estar un dia sencer, només dirigint-te a tothom en català. I veureu què passa. A vegades el no t'entiendo és molt habitual. I més a organitzacions, en aquest cas com la meva, que tinc un percentatge molt alt de persones que venen d'altres països de Sud-amèrica i gràcies, perquè si no fos per ells tindríem un problema. Però això no vol dir que haguem de deixar els nostres valors aparcats.
Molt bé. Gràcies, Cinta. Gràcies a tots. I ara convidem a la Maria Teixidor, a veure si ho dic bé, jo crec que és presidenta de la Comissió de Dona i Empresa de PIMEC i membre del seu Consell Executiu. Maria, benvinguda. I et volíem preguntar, a veure per aquí, una mica en la línia del que li hem preguntat a la Cinta, però en el vostre cas concret, a PIMEC, què feu i com ajudeu els vostres associats en el tema de la llengua catalana? Doncs PIMEC, com a patronal d'àmbit català, té com a llengua pròpia el català i s'expressa i utilitza el català en tot el que fa, les seves jornades, els seus actes, els seus documents. Per tant, aquest és un primer eix. Importantíssim. Sí, tenim un projecte Empresa en català, que aquest any centrem en el sector serveis i particularment en l'hostaleria, el comerç i el turisme. I el que volem fer, perquè primer que ens agrada molt treballar amb dades, és una enquesta quantitativa i qualitativa per conèixer quina és la realitat d'aquest sector i quines són les seves necessitats, perquè sense apropar-nos, sense conèixer, no podem fer una bona aproximació a allò que és necessari. I l'altra acció que durem a terme en el marc d'aquest projecte és la creació d'unes càpsules, de 10 càpsules, que tenen com a protagonistes nous parlants, perquè considerem que visibilitzar aquests casos d'èxit, aquests casos de persones que s'han aproximat a la llengua i l'han adoptat, doncs és una manera de donar-los aquesta vàlua que després actua com a model i com a referent per altres. I finalment, una altra cosa que portem fent des del 1991 és el Premi a la Qualitat Lingüística de l'Empresa, on reconeixem aquestes empreses que estan fent un bon ús del català en l'àmbit dels negocis. Molt bé. I què creieu que en general es pot fer des del món empresarial perquè el català sigui més atractiu? Crec que ja ha sortit bastant en tot el que portem d'acte, i crec que, evidentment, utilitzar-lo sense cap mena de complexa, crec que la vida és bastant més fàcil. Mai ha de ser una arma, diguem, d'oposició, sinó un element d'integració. I crec que aquí hem d'apropar-nos molt a aquesta realitat que tenim. No pararem la globalització, no pararem les grans metròpolis que seran les que concentraran el 80% de la població mundial al planeta Terra en els pròxims anys, sinó que hem de tenir una aproximació intel·ligent i, per tant, reconeixent el fet, però donant facilitats per visibilitzar, tenir models, ajudar a formar amb eines amb criteri, i acollir, que al final és la cosa que feta amb molt amor i amb habilitat és la que vehicula millor el canvi i la transformació. I normalitzar, com bé has dit. Molt bé, doncs moltes gràcies, Maria. Si repasso una mica aquí les meves notes que ens han dit, incorporar el català als valors de l'empresa, que ens ho ha dit el Jaume, també aprofitar el potencial dels nouvinguts, que ha dit l'exemple aquest de Gàmbia. Hem parlat de formació i d'activisme i després exemples concrets d'aquesta formació o de què es pot fer des de les associacions. Per tant, bastanta cosa. Bé, perdó, ja dic, faig algun castellanisme. Ja està, perdoneu. Doncs res, voldríem demanar que vingui el Xavi Albertí, que és... Espera, passem les